Flipo amb les sorpreses que et clava la vida. Ja ho diu la cançó aquella del Pedro Navaja que li agrada tant al pare. La vida té de sorpreses, sorpreses té de la vida. I aquell diumenge a la tarda, Déu-n'hi-do, com sol dir la iaia Teresa, que fa servir unes expressions tan de l'antigor que em fan gràcia, la sorpreseta que la vida ens tenia preparada. Una família es reuneix per gestionar l'assistència a l'avi, que està malalt, però la trobada acaba descobrint secrets que han estat amagats durant molt de temps. Aquest és el punt de partida de El silenci de la por, la teva última obra, que tracta sobre la violència domèstica. Anna, com actuen el silenci i la por en aquestes situacions tan dramàtiques? Doncs jo penso que són claus. O sigui, el no parlar de les coses les enquista i fa que es vagin podrint, no? I parlar-ne alhora fa por, és exposar la vulnerabilitat de cadascú, no? Llavors, la por, jo tinc la teoria que o bé ens fa absolutament sumissos i víctimes, o ens converteix en agressors. Vull dir, també el que agredeix, la violència, és una resposta a la por. Llavors, el que està insegur, el que està malament, agredeix abans de que l'agredeixin amb ell, no? Aquesta història és narrada pels més joves de la casa, una franja d'edat que tu, Anna, coneixes bé perquè sovint realitza xerrades a instituts amb joves que han llegit els teus llibres. Per allò que tu has pogut copsar a les aules, com definiries la visió que tenen els adolescents d'aquesta problemàtica? El que sento, pels passadissos, al pati, no hem avançat gaire. Nois que dominen a les noies, noies que es deixen dominar, aquest joc pervers continua. Què és el que està fallant? Jo crec que no ho incorporem de veritat. O sigui, hem fet lleis, és veritat, se'n parla, o sigui, visualitzar les coses ja és una manera de començar, però encara hi ha actituds que continuen sent igual, no? I potser hi ha una part de tot això que a mi em sembla molt perillosa, aquesta autosatisfacció de que aquest tema ja el tenim resolt, no? Perquè és la millor manera de no resoldre-ho. També acabes de publicar una altra novel·la, La mort i els cucs de seda, que vas presentar precisament aquí, a la llibreria Pròleg, on podem trobar moltes de les teves obres. En aquest cas, t'acostes a una qüestió tan universal com complexa i plena de tabús, la mort. Quines reflexions ens proposes perquè ens hi puguem acostar de manera serena? La mort és el que plusvalua la vida. Si no hi hagués mort, seria molt avorrit. El fet de que la mort ens acoti aquest temps ens hauria de fer valorar-la molt més, la vida, no? I gaudir-ne instant rere instant, perquè cada instant pot ser l'últim. Fa molt temps ja que la nostra societat nega la mort, no? O l'amaga, no? Llavors tothom, els morts ben lluny, la canalla que no sàpiguen que els avis es moren o que els gossets es moren, o sigui, tot és, se n'ha anat, ens ha deixat, no? Que dius, on se n'ha anat, no? I utilitzar un llenguatge que acaba sent ridícul, perquè dius, bueno, és un fet, les plantes es moren, els animals es moren, ens mengem pollastres que estan morts. La mort forma part de la vida. Vaig crear aquesta novel·la, no? I la protagonista, de fet, està, al principi de tot, està a la sala d'espera del metge, allò, patracol de resultats, que ella mateixa diu, bueno, això ja està. Ella va recordant moments de la seva vida, tots relacionats amb l'amor, o sigui, l'amor és l'eix conductor, i parlar-ne, no? O sigui, de dir, senyores i senyors, ara em vaig a parlar jo, ja que ningú parla. La teva relació amb els llibres va molt més enllà de la teva faceta com a autora. Has traduït, de fet, molts títols, sobretot de l'alemany, i també realitzes activitats de foment de la lectura. Actualment podem pensar que s'edita més que mai, però què ens falta per ser un país de veritables lectors? Llegir. És cert que hi ha quantitat de llibres que s'editen. Es podria qüestionar també si tots val la pena publicar-los, però això ja és una altra història. Engrescar la lectura és gairebé una missió, no? Que dius, ei, que és que si no ens estem perdent moltes coses, no? Perquè llegir obre molt el ventall, no? El ventall de les opinions, del vocabulari, per suposat, dels diferents pensaments, dels diferents enfocs de la vida. Vull dir, llegir ho és tot. Ens fa uns ciutadans esplèndids, si llegim. Potser us interessarà saber que entre les seves properes activitats, Anna Tortajada oferirà justament aquí, a la llibreria Pròleg, el 14 de març, un taller sobre personatges femenins de contes universals, on donarà les claus per llegir d'una altra manera els clàssics que tots coneixem.